Han iniciat els tràmits per adoptar un infant amb necessitats especials a Catalunya, és a dir, un nen major de 7 anys amb algun problema de salut o discapacitat o un grup de germans. Assisteixen a la quarta i última sessió de formació. En total, 16 hores repartides en 4 setmanes per aprofundir en què significa una adopció, quin és el perfil dels nens, què s'espera dels pares i, sobretot, quins són els reptes als quals s'hauran d'enfrontar quan la criatura arribi a casa. I qui millor per respondre que una parella que fa 5 anys va adoptar un nen. La maternitat està magnificada i que a vegades les coses són molt dures. Igual que quan tens un nadó, tothom està molt content, però, ostres, els primers mesos no para de plorar i tu no pots dormir, estàs esgotat. Doncs de la mateixa manera, quan et ve un nen a casa i a sobre és un nen que ja és gran, que en el nostre cas gairebé tenia 6 anys, doncs et trobes amb unes dificultats que tu no t'esperaves. I, bueno, és bo saber-ho, jo penso també. Però no volem espantar ningú. No, el resultat s'acaba molt bé, el conte s'acaba molt bé. Són tot de canvis que s'han incorporat a un nou procés de valoració i formació dels pares adoptants, que pretén adequar-se als canvis socials i als nous perfils dels nens, molts dels quals arriben a l'adopció amb carències que requereixen una atenció molt especial. Pretén minimitzar al màxim el percentatge de fracàs. Que les persones, que les famílies reflexionin. A tal efecte, per això les sessions són separades com a mínim una setmana, s'ha incrementat les hores i la família ha de manifestar explícitament, quan acaba aquesta primera part, el voler seguir en el procés. És cert que hi ha més famílies que potser sí que es replantegen realment si aquest és el seu projecte i fan un abandonament, que això també és molt responsable. Hi ha més temps també per fer tot el procés. Fins fa un temps les famílies tenien 6 mesos per fer tot el procés i ara en veritat són 8 mesos, que tot plegat el que fa, sobretot el canvi més important de paradigma, és el fet de dir que quan finalitza el curs de formació és quan realment les famílies han de decidir si volen o no adoptar. La Generalitat també ha reforçat el servei d'atenció postadoptiu per ajudar els pares a fer front als problemes que de vegades acompanyen les adopcions, com els trastorns de conducta o les dificultats d'aprenentatge.